Finalment, en Son Goku va aconseguir utilitzar l'atac de la força universal contra l'adversari. No em guanyaràs amb això! Bé, en Freezer aquest cop ja ha begut oli. Però el pare també. I també en Cor Petit. Tots dos eren al camp de batalla. Per tant, deuen haver mort, oi? Cor Petit, estàs bé? Monstre, has tornat! He de dir que em pensava que no aguantaria el teu atac. Per primer cop en la vida he sabut què era la por. Krilin, Son Gohan, us n'heu d'anar. Tinc la nau espacial molt a la vora. L'agafareu i tornareu a la Terra. Aneu a buscar la Bulma i sortiu d'aquest planeta. Ben de pressa.